No ens movem de les Terres de l'Ebre perquè un grup de veïns de Tortosa han fet arribar al defensor de la ciutadania un seguit de queixes i suggeriments per qüestions relacionades amb la via pública. Els últims mesos, de fet, han estat especialment complicats pels veïns del barri del Raval de Sant Llàtzer. Les fortes pluges, com ara comentàvem, han ocasionat inundacions importants i han dificultat en molts casos la mobilitat dels veïns d'aquesta zona de la capital del Baix Ebre. Allà hi tenim justament el Joaquim Domingo. Joaquim, ara que la Generalitat ha activat, justament com comentàvem, aquesta alerta del Pla Inuncat a les Terres de l'Ebre, el problema encara preocupa més, oi? Així és, Joan, i és que aquest és un dels punts crítics de la ciutat. Ara mateix està arrencant a ploure, però pot canviar en qualsevol moment, i els veïns d'aquí estan, i ho veuen, amb molta preocupació. Parlem amb el president de l'Associació de Veïns de la Raval de Sant Llàtzer de Tortosa, en Carlos Forés. Bona tarda. Hola, bona tarda. Vostès com heu valoreu i com heu viscut les darreres inundacions que hi ha hagut aquí en aquest barri? Punt crític, com podem veure aquí al meu darrere. Sí, bueno, ho veiem en preocupació, ja que, bueno, quan sobretot plou molt, aquí pues, hi ha llocs on s'inunda bastant. Sí que és veritat que de les últimes obres que va fer l'Ajuntament, sobretot a la plaça de la Unió, se va solucionar o se va simplificar una mica quan plou de forma moderada, però quan li pega per ploure molt seguim tenint un gran problema, que s'inunda tot. Llavors, ho veiem des de l'Associació de Veïns, ho veiem amb bastanta preocupació, ja que hi ha un problema, s'ha d'arreglar, i després de pues, bueno, fer les queixes pertinents a l'Ajuntament, ens han dit que estan treballant en un projecte per a poder solucionar precisament el tema del, com a mínim, simplificar bastant els grans aiguats, que és on tenim el problema. Esperem que això se pugui solucionar pues, bueno, el més ràpid possible. Una altra de les preocupacions és, com podem veure, és aquesta passarel·la, que hi ha molts veïns, que, o no veïns, sinó ciutadans d'aquí de Tortosa, que no la fan servir i tiren pel dret i creuen les vies del tren. Això també ho veieu amb preocupació? Sí, la veritat és que també això és una preocupació, és un problema i és un risc bastant per a la gent, sobretot la gent que fa aquestes coses, que en vez de perdre una mica el temps travessant el que és la passarel·la, van per la via del tren, i és un perill. Lo mateix, nosaltres des de l'Associació de Veïns hem demanat que es pugui allargar el que són les valles, que es puguin allargar fins a la finalització del tram, perquè la gent no pugui fer això. Des de l'Ajuntament ens han dit que això és propietat o correspon a DIF, i són ells els que han de fer aquestes actuacions. Ells ho han demanat diverses vegades i nosaltres en ells també. És dir, llavors, aquí se tracta de que ADIF estigui per la labor de poder fer això. Jo crec que és la solució per a poder fer, per a que la gent no pugui travessar i evitar pues, el perill. Carlos Forés, president de l'Associació de Veïns d'aquí de la Raval de Sant Llàtzer, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estona. Val a dir també que des de l'Ajuntament, sempre que hi ha inundacions, treballen des del minut zero per solucionar totes les deficiències dels veïns. En aquest cas parlem amb una veïna també d'aquí de la Raval de Sant Llàtzer de Tortosa. La Gemma, bona tarda. Hola, bona tarda. També com heu viscut també les darreres pluges i com esteu en aquesta alerta de si arranca, si no, aquestes precipitacions aquí al barri? Bueno, aquí estem patint sempre que veiem l'oceà així perquè, a veure, la veritat és que ens inunda bastant tot i com a veïna afectada, a veure, estem bastant, fa molts anys que estem en aquest problema i el que volem és una solució ràpida perquè cada vegada els aiguats ja veu que són més i les inundacions afecten molt i, a veure, com a banda, a part de l'economia de la comunitat de cada escala, els pàrquings, que sobretot estan molt afectats, estem preocupats i volem una solució, sobretot. Sobretot aquesta solució que esperem que arribi en bon port totes aquestes demandes i suggeriments que heu fet. Moltes gràcies, Gemma, per acompanyar-nos aquesta estona al Connecta 10 Comarques. Gràcies, bona tarda. I nosaltres també estarem molt atents d'aquest pla Inuncat que s'ha activat aquí a les Terres de l'Ebre per si les precipitacions són fortes. Estarem al corrent de tot plegat. Això mateix, amb la mirada posada al cel avui. Moltes gràcies, Joaquim.